dia, estem retransmitint des de la Sénia Canal. Són les 2 del migdia i, com ja esteu veient, s'està fent de nit. Ens han informat des del Centre de Control d'Investigació que el sol s'està guardant l'energia. Bon dia. Bon dia. Què opineu sobre el que està ocorrent? Em pareix vergonyós perquè el sol s'està apagant i no fem res al respecte. És un esdeveniment que preocupa tota la població. Vale, moltes gràcies. Doncs adeu. Així vos deixem amb més vídeos sobre el que està ocorrent. Gràcies. Benvinguts, alumnes de la Sénia. Com ja podeu veure, el món està arribant al seu fi. Sou l'última esperança. Tindreu que trobar les pistes de la professora Maria Cefat. El vostre objectiu és reunir totes les peces de la màquina. Haveu sigut seleccionats per ajudar-me a salvar la humanitat. Sou els únics que podeu trobar-me. Vos he deixat algunes pistes per poder construir la màquina per trobar l'antídot. Sereu capaços de salvar la humanitat? Aquest antídot està de...